contents de l'homenatge que acabem de fer per l'èxit d'assistència. Ha sigut un homenatge molt, molt emotiu, com es mereixia la persona de l'Enric, president de Bosa Tosca durant 24 anys, i que significava, era l'emblema del club, el representant del club durant tot aquest llarg període. Una vegada fet l'homenatge, dic que comencem una nova temporada, 17 equips, amb tota la il·lusió del món per continuar un projecte que havia començat l'Enric i que ens fa molta, molta il·lusió, inculcar valors humans i futbolístics a tots els nens del club. Ja hi ha més de 250 nens. Molt contents per l'assistència i molt il·lusionats en aquest nou projecte. Bé, com podeu veure, doncs, aquí a l'Escola de Futbol Bosa de Tosca reuneix una gran quantitat de joves, des dels més petits als més grans. En aquest any s'ha aconseguit arribar als 17 equips. La seva vessant no és tan sols centrada exclusivament en el joc de l'esport com és el futbol, sinó també la formació en aquest esport i en el seu àmbit general, integrant-ho en el que és la formació cultural i esportiva de tota la mainada. I aquí és on, en el dia d'avui, la realitat és que ha pres forma amb aquest gran homenatge al que durant 24 anys va estar president d'aquest club, l'Enric Rodà, conegut per tots amb en Lico. Una persona entusiasta, una persona que el seu ànim, la seva vitalitat, doncs, va portar no tan sols a la formació de tot aquest munió d'equips i de mainada, sinó fins i tot també amb tot el que és la infraestructura d'aquesta escola de futbol. Per tant, avui retre-li aquest homenatge era un deure del club, de l'Escola de Futbol Bosa Tosca, però també del municipi de Les Preses. Per tant, des de l'Ajuntament hem volgut estar presents aquí, doncs, apoyant tota aquesta gran tasca i posant de manifest el que és de vital importància per les entitats i associacionisme de tots els pobles, doncs, que hi hagi persones, hi hagi molts licos per tot arreu, perquè la veritat és que la cultura i l'esport de tots els pobles se'n sent beneficiada.